Bon dia, alumnes de CAE. Farem un examen, farem aquest primer de tot. Si un cas vos enviaré una fotocopi, vale? Ja sabeu que aquesta és de A, B, C, D. Espereu, llevaré això de la pissarra, a veure si així no se fa tanta ombra. Va ser aquest d'aquí, però bueno, us hauré d'enviar una foto. Us envio una foto i ho aneu mirant, de totes maneres ho teniu aquí, per si un cas, i ABCD, ok? Vinga, teniu uns 7 minuts per fer-ho i me n'anem a corregir, ok? Vale. Han passat uns 7 minuts i corregim. O sigui, comencem. Rowling, no? La de Harry Potter. Rowling's promised to save forests. The popular writer J.K. Rowling has agreed to end her part in the destruction, això era l'exemple, of the world's forest by having her books printed on paper, which is environmentally friendly. Molt bé. The multi-millionaire author, whose novels about a teenage wizard have consumed. Aquí teníeu exhausted, cansar, no? No pot ser. Erased, borrar, no. Consumint, sí, absorbed. Jo crec que era bastant fàcil, no? Han consumit arbres, no? Per fer llibres. Consumed 6.5 million trees so far. Is one of a number of m'agrada aquesta expressió, is one of a number of high-profile authors who have pledged. Aquí és pledged. Teniu contracted, pledged, secured i undertaken. Undertaken responsibility. Pledge és prometre. Pledge s'utilitza bastant, pledge, i vol dir prometre, o comprometre-se també a vegades, no? Per exemple, to give a pledge, és com a donar un senyal. Per exemple, to give a pledge of love, un senyal d'amor, no? Surt bastant, comprometre-se, o to give a pledge és donar, pues això, un senyal de compromís, de promesa, no? I to pledge support és prometre suport, Es podria dir to give support, però pledge és en aquest sentit de prometre, vale? For the environment by stipulating that only recycled paper should be used for their books. Techniques pioneered in Canada mean that. Bueno, aquesta crec que era un poc difícil. Difícil, un poc embuiosa, pot ser. Perquè techniques founded no se funden les tècniques, no? De fundar. No, aquesta descartada. Tampoc s'inaugura una tècnica. To lead a technique, dur una tècnica. Jo crec que aquesta és la que potser vos ha embuiat a qualcú de vosaltres, Però, clar, és ser pioner en una tècnica. Que sí? Que pot sonar ara? És ser pioner en una tècnica. Per tant, Canadà és el que ha estat pioner. Per tant, it's pioneered in Canada means that for the first time, paper made from such materials as office waste paper can be used to make books. Podeu comprovar, és un poc antiguat això, perquè això ja fa molt de temps que ho fan, The Canadian edition of Rowling's last book was printed without chopping, recordeu que chop és tallar, sobretot un destral, chop sí, a una costella de porc, per exemple, li donen chop, perquè la tallen així, amb una destral de carnisser, no? De la carnisseria. Chopping down a single tree, save it and estimated. Aquí sí que s'ha sortit ja bastantes vegades, crec, no? Estimated, assessed és assessorar, established, establert, avaluat, es podria embuiar millor avaluat, no, estimat, s'estima, quan se fa una estimació és una estimació, Però ara el veig fàcil, i això és un examen vertader. Aquí que estan fent és un examen antic, o sigui, és un poc més llarg, és el mateix, però és un poc més llarg, veig que n'hi ha 12, no d'ara n'hi ha menys, però per sentir que per ara el trob bastant fàcil, perquè jo sempre considero que els antics eren més punyeteros que d'ara. És igual, és el mateix. Però, no sé, per ara és molt fàcil. In the past, it was difficult to print books on recycled paper because the paper was not strong enough to withstand. Vale? Withstand vol dir suportar, aguantar. Withstand.
Experience no, no pots experimentar. Confront i encounter no. Withstand, et suportar. Durar, en el sentit de durar també. Withstand. Lifestand reading. Sí, jo me'n record, vosaltres no perquè sou molt joves, però quan començava el paper reciclat, era més cutre, aquell paper, feia com a boins i se desfeia moltes vegades, era dolentíssim. I no el passassis per una fotocopiadora, que te rompia la fotocopiadora. Ara, avui en dia, ja no se nota, pràcticament. Bueno, aquesta l'heu fet tot bé. Technical advances mean that. Technical advances mean that. Bona frase també per utilitzar en les vostres redaccions. Paper which is manufactured from waste. Manufactured és fabricar. Manufactured. No pot ser constructed. Devised. No, perquè devised és més com a... per artilugis o per altres coses, però sobretot per artilugis, no? I fomt menys, per tant és fabricat, és que és fabricat, no? Manufactured from waste material is not just as durable, no crec que hi hagi problema aquí tampoc, durable, as paper made from virgin fiber in terms of quality. In terms of quality. L'heu d'aprendre, aquesta surt molta. In terms of quality. In terms of quality and strength. Okay? I després diu, despite the high cost of developing recycled paper that has the required strength and whiteness needed, and whiteness, perdona, és molt de matí per això, and whiteness needed for boots, there will not necessarily be a price rise, okay? Necessarily. Sol anar, not necessarily, és la col·locació, molta, val la nota, no necessàriament, not necessarily. For the reader, instead publishers are likely to compensate for, la preposició, compensate. Balance no dur, vol dir equilibrar, compensate for, make up for, phrasal verb, compensate for, make up for, return i refund és tornar dos bes, no té aquí molt de sentit, no? By using cheaper book covers as happened, com va passar, as happened. Bueno, supos que vos ha anat bé. Jo, sincerament, no ho dic ara per dir ni per fer-vos enfadar, però trobo que aquesta ha estat massa fàcil, per ser. Vinga, anem a fer un segon, que és de les trufes. Si no vaig equivocat. Ara aprendreu molt sobre trufes. Sabeu? Vale, vinga, ho fem un moment. Bueno, han passat aquests 6 o 7 minuts, que sempre vos dono, i anem a corregir una de les trufes. Anem a veure. Truffles. The rarest and most expensive types of mushrooms, o sigui, són setes, bolets, in the world are called truffles and are considered a great delicacy. L'exemple. Bueno, espero que aquí vos ha fet tot la meva tornar un poquet locos, però aneu molt alerta a like, es surt moltíssim, I com ho poden saber que és el like? Diu, bé, the mushrooms we eat, o sigui, els bolets que menjam la major part del temps, una coma amb un which, ho he dit mil vegades, això sí, which grow above the ground, això hauríeu de votar, Primer hauríeu d'anar a mirar the mushrooms we eat most of the time, o saltam la coma, truffles grow underground in natural woodland, o sigui, neixen per davall del terra, no? Aquesta d'aquí, ho dic perquè vos acostuma, perquè a vegades passa, es van entre comes, aneu a cercar l'oració principal, quan vos en veieu, Sí que després quan ho veiem el like ho veiem tot d'una, però és mal de veure, mireu, un momentet. Vosaltres el que heu de fer és, de qualque manera, saber distingir això. Però ho enfocaré bé, El que està subratllat és el que vos heu de fixar, l'altre són noses que vos posen per fer-ho més difícil.
The mushrooms we eat most of the time, truffles, grow underground. I aquí ja sabeu millor, no? Diferentment dels bolets que mengem la major part del temps, o la majoria de les vegades, les trufes creixen per sota. És un poc mal de veure. I després quan tu veus te fa ràbia, que sí? Però bueno, i aquesta ja ho han dit 1000 vegades. Aquí, l'altre dia, no sé si era, no me'n recordo qui era, no diu el nom, però crec que me'n recordo, sí. Vareu posar it. It, això d'aquí, és un fallo molt comú posar it. I a més ho feia els alumnes intel·ligents, perquè veus que necessita un subjecte. Però heu d'anar molt alerta, aquí no se pot posar it. I vos heu de fixar en això, en la coma aquesta. Ja vos he dit moltes vegades que si va darrere coma i fa de subjecte, segurament serà un which, ho heu de comprovar, perquè això no és un 100%, però sí que és un 80 o 85%. I ja ha sortit bastantes vegades aquest punyetero which, which grow, truffles grow. Bé, seguim. They have a lumpy rectangular shape. Bueno, lumpy ja sabeu, lump ja és com una joroba, no? O sigui, tipus joroba. And very... Bueno, veus aquí, jo me vaig equivocar de tot d'una, i és perquè vaig fer el que no heu de fer. Perquè moltes vegades se diu in size, i jo vaig posar in, ho vaig tatxar tot d'una, però, perquè posava de. Però clar, és que si seguia llegint la frase, aquí hi ha un tu. M'he equivocat un momentet. Aquesta. Veus? From the size of a walnut és una avellana, si no vaig equivocat, to the size of a man's fist. Fist és un puny, Vos torno repetint, he llegit molt bé la frase, perquè és que si no... To date, bueno, això ja sabeu que és una expressió, no? To date vol dir fins avui en dia, fins avui. No one has been able to cultivate truffles. They grow wild and have to be hunted... Això és que no és res, això. They have to be hunted for. Ja sabeu que les cacen amb porcs, O porcs les cerquen aquí, a Espanya. However, veig que sempre surto, les bones redaccions. However, bueno, i aquí, thanks to, owing to, or due to the commercial value of truffles, no pot ser un altre, el que vos podria haver embullat si aquí hagués estat off, però és tu, no pot ser, és un bon on account of. No us en recordeu que surt moltes vegades també, però no pot ser aquí, perquè posa tu, thanks to, owing to, due to the commercial value of truffles. In most countries, it is not possible to hunt for them unless you have a license. Podríeu posar també before i until, Before you have a license, until you have a license. Però bueno, supos que la que vos ha sortit més lògica és aquesta, No la pots caçar, no els pots anar cercant-los, si no tens llicència, Ok? Vale, seguim. Ripe, madures, Ripe truffles produce a characteristic odor. If harvested, recordeu que harvest és la cosecha, la collita, si són collides. Before this odor develops, the truffle will not be mature enough to eat. Aquesta m'atreveix que digues de pet, De pet, ni de fest. No m'ho digueu si vos heu equivocat, que m'enfadaré, Only when it is fragrant, is it truly flavorful. Ves que és una collocation. Vull dir, una d'això, una inversion aquí, L'ha fet aquí, la veus? It is therefore no surprise. Aquesta l'hem fet 1000 vegades, no? Si he posat little també està bé, It is therefore little surprise or no surprise, L'hem fet 1000 vegades també. That it is the smell of the truffle that leads the hunter to the right place. Dogs. Aquí posa cansa, però a Espanya són porcs. En sèrio, Ho he vist, un programa. Els porcs les ensumen i el seu morro graten en terra.
Dogs, també ho he vist en cans, with their keen noses have been entrusted with the responsibility. Notem aquesta expressió perquè l'he vista qualque vegada. To be entrusted with. Se desconfia. To be entrusted with. Responsibility of truffle hunting. Seguim. After all dog's sense of smell is up to 10,000 times better than that of human. Aquí hi ha aquell. Això també ho hem vist, than that of, than those of, Sortim un parell de vegades ja. Veus quines tonteries? A vegades és mal de veure, però vos heu d'acostumar, Almost any or every, aquí ho he de posar, dog, can be trained to seek out the valuable fungus by first learning to retrieve balls, then cheese, before being introduced to the truffle. Okay? Bueno, no crec que hi hagi cap problema aquí. Pits are also used to hunt truffles, but they are far from ideal. No són ideals, Far from ideals. Although, though, or while, or whilst, W-H-I-L-S-T, they seek out and locate the truffle, they often eat it too. Vale? S'ha de llegir tot, Aneu molt alerta amb aquest. Ja vos vaig dir que la dificultat de l'advanced moltes vegades no és només que sigui un poc més complicat en vocabulari, és que és més extens. O sigui, s'ha de tenir una lectura molt extensiva de tot. Vinga, me faig aquesta en un momentat i el corregim. Ok? Vinga, el faig, us envio fotos, si la tenc, i ho faig en un moment. A veure, ja han passat 15 minuts. I anem a veure Mahler's Fourth Symphony. Mahler. Músic, no? Vinga. The American conductor, director, Michael Tilson Thomas, has a rare ability, és un exemple. He can make all kinds of classical music accessible. Això és un regal, to a white audience. He passionately believes, evidentment és un adverbi perquè modifica un verb. He passionately believes in bringing music to life. Bringing music to life. In a way that can be enjoyed by everyone. Listeners will not be disappointed with his latest CD, which should find a place among the truly great recordings, gravacions, recordings of Mahler's Fourth Symphony. The opening theme is played at a pace which is unexpectedly slow. Tornem a tenir un adverbi, però clar, és inesperadament, no és esperadament. No m'ho esperant que sigui, O sigui, heu d'anar molt alerta en els punyeteros prefixos, que a vegades són mal de veure's, But this proves to be surprisingly moving, un altre adverbi. Avui va d'adverbis. I és un examen vertader, aquesta posada. Throughout the piece, there is an impression of perfect harmony, and this makes listening extremely pleasurable. Okay? The technical perfection of the performance demonstrates the exceptionally... que aquí ho he posat exceptional high. Vale. Per què he posat exceptionally i no exceptional? Perquè no es modifica un substantiu, es modifica high. Anem molt alerta, el que modifica. Un adverbi què modifica? Un adverbi modifica un verb, un adjectiu i un altre adverbi. I un adjectiu modifica un nom, vale? Sempre és un nom. O fa d'atribut, tot sol, vale? I aquí tenim la tendència a dir the exceptional standard, seria. Però és exceptionally high. Estic segur que qualcú s'ha equivocat aquí, perquè mos hi du la tendència. Penseu bé, sempre que poseu un adverbi, veus, això és un adjectiu, és slow, ho veus? Unexpectedly. Aquí torna a ser un altre adjectiu, moving. I aquí torna a ser un altre adjectiu, Perquè, més que res, és que és una llàstima, perquè és tirar un punt d'una cosa que sabeu, vale? Bueno,
a standard of musicianship reached by every member of the orchestra, and the clarity of their playing enriches the listener's music experience. Evidentment això és un complement directe, no? I de dir enriqueix. Vale? The expertise. Vale, anem a veure expertise, aquesta paraula. Perquè la surt moltíssim. Expertise. Perdoneu que crec que m'he equivocat. Ve aquí. Expertise. Expertise és un substantiu. No tenim aquesta paraula, no? Nosaltres aquí hauríem de dir, com ho traduiríem en aquesta d'aixona? L'experiència. O sigui, això seria l'experiència. Però no vol dir realment l'experiència, sinó vol dir els experts que són amb això els solistes, o sigui, té molt mala traducció, però l'ho d'aprendre perquè surt. The expertise of the soloist is especially impressive. The solo horn, in particular, is truly memorable. Crec que no tinc cap problema, és igual que nosaltres. And manages to catch the conversational nature of the music beautifully. Laura Claycomb sings the final with exactly the right tone of simplicity and charm. Claro, això és un substantiu i per tant aquí juntem amb una conjunció dos substantius. Ok? Bueno, para com vos ha anat. Bien. Anem a fer un rewriting un momentet. Que és aquest d'aquí. Ara vos faré la foto. Però bueno, per si en cas se m'olvida la foto, no sabeu, ja ho sé. Bueno, vos ho posaré més a prop. Això és un. Ho veig bé? És que a vegades m'olvid de fer la foto. I després som a que meva, que no tinc un llibre, i l'han cagada. Però bueno, ho intentaré. Vinga, va, anem a fer el rewriting en un moment. Corregir. Vale, ja han passat 7 o 8 minuts aquests, o 7, o no sé. I anem a veure la primera. Diu, at the time... Bueno, insisted on speaking, l'exemple sempre l'hem de mirar, el sabeu és de fes, no passa res. At the time, scientists did not realize how important the findings were. At the time, scientists... Claro, si ells no se'n van donar compte, no van aconseguir... Heu d'aprendre que fail to do something és el contrari de manage to do something, o sigui, doing something. A nivell de FIRST, sempre vos ensenyava, si vos recordeu, que era manage to do something, succeeded in doing something, o fins i tot were able to do something. Aquí vos ensenyen també a fer el contrari, és failed to do something, no? Failed to realize the importance. Si qualque cosa significa ens està bé, Failed to realize. Failed to do something. Bueno, aquesta no és gaire complicada perquè posa people believe that an invention foresaw, va preveure, the invention of the aircraft. The invention of aircraft is believed to have been foreseen. Evidentment, supos que l'ho fet en perfecte, perquè està tot en passat, no? Foresaw. Nins, ojalà vostre un examen com aquesta, perquè és molt fàcil de moment. Ja estem a punt d'acabar. Mr. Porter has to lock all doors at night after everyone has left. O sigui, és la seva feina, no? Hòstia, aquest també és de fes, no? The person who is responsible for locking. Ai, Déu meu, esteu... Vamos, això és un regal. No us imagineu que serà així de fàcil, Ojalà ho sigui, però no ho crec. Pas, ni comentaris. Jack was worried that he couldn't think of any new ideas for the advertising campaign. Okay? Was worried. Això és una sentence. Vos recordeu que la vam estudiar? El que preocupava en Jack era, no?, la seva inhabilitat. Was his inability to come up with. Vos ho combina amb un phrasal verb, Recordeu que això són les típiques clef sentences, pseudo-clef sentences que surten, que són molt fàcils, però bueno, les hem de conèixer.
Okay, the pool closes in 10 minutes, so there isn't enough time to go swimming now. Una altra que és de festa. It is not worth. Podeu posar res o as o hours. Però fem una oració també de gerundi, que ja vos he explicat, Si no posarà bé, si no, no passa res. Going. Ja sabeu que ho van bien llegir, I posar swimming or to swim. It is not worth us or our going swimming or to swim. O sense res d'això, Vale? Pavel's advice helped me so much that I was able to solve the problem. Bueno, això és una consecutiva, immediately. Pavel gave me, o gave, no posat tu mi no passa res, gave me such helpful advice. Recordeu que advice és incontable, No poseu such a helpful. Si heu posat és una cagada, de B2. Such helpful advice. Incontable advice. O podeu posar també amb un apòstrof i una S. Pavel's advice was such a help. Tal ajuda, Però no crec que ho heu posat en això, no ho sé. Seguim. Because she postponed, put off, ja vaig put off aquí, buying the plane ticket, Vanessa lost the opportunity to go to China. If Vanessa had not put off buying the plane ticket, un altre de first. Ai, Déu meu, no la comento. No se mereix comentar-la. Now the tourists have seen how beautiful it is here. There's a very good chance they'll return. Bueno, aquesta és una tonteria, però aquesta sí que em vull un poc, Vale. The tourists are highly likely. Vull que aquí l'heu d'associar there's a very good chance, veus? Chance, a very good chance, it's highly likely. A very good chance, it's highly likely, okay? It's highly likely. A més, m'agradaria que l'utilitzàssiu en aquesta de les redaccions. It is very highly likely, o the tourists are highly likely to return. És molt probable que tornin. Having seen, o even now seen, podeu posar un now si voleu, o si no l'heu posat no passa res. Having seen how beautiful, havent vist, O the tourists are highly likely to return after having seen. En vez de posar, es posa un after, to return. L'important és aquesta, likely to return after. Si qualcú ha posat after they have seen. Si vos va bé en paraules també se podria fer, After they have seen. Però bueno, el que m'interessa és això, to be highly likely to do something, ok? Bien, i ara farem un exercici que aquest no compta, ara sí que m'heu de donar un resultat, com vos ha anat en general, no? Però, i perquè ara farem un exercici que és aquella part 4 de les, que ja la coneixeu també, que ja no se fa, que és la de posar una paraula que van a les tres d'aixones, no? Més que res perquè mos serveix per estudiar. Ai, mos estic donant les solucions, quin desastre. Estic dormit, No la trobo, ara sí, aquí. No mireu, les solucions, encara que vos ho hagi mostrat, no faixeu enrere, És aquest i aquest. Ok? Encara vos ho envio en foto, Bueno, mireu, aquí ho faré molta de dia, Sobretot perquè estareu vídeo també. TV and radio stations covered talking to cover games, I thought the amount I paid covered postage, cobria del bes. Chris covered his eyes, va tapar els ulls. Seguim. The article was criticized for giving a false impression, to give a false impression, collocation, The rumors about tax increase were dismissed by the government as being totally false. The rumors are false. Col·loca un rumors. The police soon discovered that the man they had arrested was using a false identification, ID. Identity, perdoneu. Identification, identity. Identification és un carnet. My brother was pleased when his company transferred him to the overseas branch. Bueno, això és una branca d'una empresa, no? Que deu tenir moltes sucursals. One branch of Patrick's family, Una branca de la família d'en Patrick.
The traffic had to be diverted when a huge branch fell, una branca d'un arbre. No hi veig cap problema, tampoc, no? I per acabar, falten dues. I wouldn't describe myself as a sentimental person, but this film, which is based on a true story, touched me deeply. M'ha tocat, m'ha ferit, m'ha arribat, no? It was a very short interview, so the politician only touched a couple of points, touched some points, tocar punts, He exhibits in the museum which may be touched by visitors, això és tocar. Or clearly labeled, etiquetten. Because of where she'd been standing, Magda was able to give the journalist a full account of the accident. Aquesta l'ho d'aprendre, to give a full account, és donar una explicació. I'd love to stay with you for the weekend, but please don't go to a lot of trouble on my account. On my account, de part meva. Per culpa meva també podria ser això, no? O per jo, simplement. If you're thinking of buying a new car, you need to take a number of factors into account. Aquesta també la sabeu, to take into account. Bé, ja sabeu que aquest darrer no vos centra, però no sé. Vale, perquè vostre vos mandaré això. Fareu aquest d'aquí. Si ho trobo, un momentet, si ara no sé on ho he posat. 11. Em falta un. Un momentet, dins. Crec que me'n falta un. Bueno, fes aquest text. Vale? Una foto d'aquest, que ja sabeu que ho he de col·locar aquí. Però bueno, us ho mandaré per foto i ja vos donaré les correccions després, Això, i després podríeu fer aquest d'aquí. Que punyetes he fet jo? Bueno, fes aquest, perquè no trobo l'altre. Vale, vos faré fotos, xunquets. Ok. Vinga, s'acaba el vídeo. Fins ara.